Ara ens trobem al Jardí Botànic de la Universitat de València. El Jardí Botànic original va ser fundat l'any 1567 a fi d'aportar plantes medicinals als estudis de medicina. Però la seva localització actual, prop de les Torres de Quart, és de l'any 1802. Durant el segle XIX se'n van construir els hivernacles i, el 1900, l'umbracle. Ara bé, va quedar mig abandonat fins que, a partir del 1987, la universitat el va restaurar per convertir-lo en l'espai extraordinari que és ara. De conservació de les espècies rares, endèmiques o amenaçades de la flora mediterrània, però també de recerca i difusió de la cultura científica. I, precisament, aquesta funció de recerca i difusió de la ciència és la de la revista Mètode, que té la seu al Jardí Botànic. La revista Mètode es publica cada trimestre i en cada número hi ha un monogràfic sobre una temàtica científica. A més, publica entrevistes a investigadors que han fet aportacions rellevants i reportatges sobre qüestions d'actualitat científica amb l'anàlisi de les implicacions socials. Presenta una edició molt acurada, amb il·lustracions de gran qualitat. I ha arribat a la xifra memorable dels 100 números. I en aquest espai privilegiat, avui parlarem d'un ús inadequat del gerundi, que, com una espècie invasora, quasi inexistent en la parla, ha colonitzat sobretot el llenguatge escrit. El gerundi és la forma verbal acabada en "-ant", "-ent", o "-int", que expressa una acció en ple desplegament, parlant, fent, sentint. Però observem que aquesta acció en curs és anterior o simultània a l'acció del verb principal. Publicant un número cada trimestre, Mètode ha arribat al centenar. El gerundi publicant expressa una acció anterior a "ha arribat". Primer, s'ha publicat un número trimestre-trimestre. I després, s'ha arribat al centenar. Segona possibilitat, la simultaneïtat. Ensenyava ciència jugant. En la frase "ensenyar" i "jugar" són accions simultànies. Ara bé, allò que, segons la normativa, no pot fer un gerundi és expressar un fet posterior a l'acció del verb principal. Va estudiar medicina graduant-se el 1955. Han publicat un article sobre transgènics, suscitant un gran interès. Les restes s'han pogut datar confirmant-se l'antiguitat en 25.000 anys. Observem que aquest ús incorrecte és habitual sobretot en el llenguatge escrit i no en l'oral. La prova més senzilla per a comprovar si usem bé el gerundi és mirar si la posició en la frase és intercanviable. Si ho és, el gerundi és correcte. Ensenyava ciència jugant. Jugant ensenyava ciència. Contràriament, serà incorrecte quan no puguem fer l'intercanvi de posicions perquè no significaria la mateixa cosa o no tindria sentit. Graduant-se el 1955, va estudiar medicina. Suscitant un gran interès, han publicat un article sobre transgènics. Confirmant-se l'antiguitat en 25.000 anys, les restes s'han pogut datar. En aquests casos incorrectes, en què s'indica una acció posterior o una conseqüència, cal que refem la frase. Podem reformular-la segons els casos. Amb la conjunció "i". Va estudiar medicina i es va graduar el 1955. Amb el relatiu "que". Han publicat un article sobre transgènics que ha suscitat un gran interès. Amb expressions de conseqüència com "i així" i "per tant", de manera que. Les restes s'han pogut datar i, per tant, se n'ha confirmat l'antiguitat en 25.000 anys. Les restes s'han pogut datar de manera que se n'ha confirmat l'antiguitat en 25.000 anys. O bé, podem indicar la causa començant amb "com que", "ja que", "vist que". Com que les restes s'han pogut datar, se n'ha confirmat l'antiguitat en 25.000 anys. Si voleu més informació, consulteu la Gramàtica Zero.